i a totes. En primer lloc, com hem celebrat el Dia de la Pau, anem a contar-vos una cosa. Esteu preparats? Escolteu el poema de la Pau. Qui té un amic té un tesor. Qui té dos amics té molta sort. Qui no té cap amics és el Martí. Qui té 100 amics és molt feliç. I qui en té 1.000.000 és el campió. Callamos.